Llegim La forma de l'aigua d'Andrea Camilleri. Què tenen en comú? Un influent polític i empresari, uns fematers, un advocat relacionat amb assumptes tèrbols, un polític del signe contrari, una dona impressionant, un pilot de ral·lis. Ho descobriràs en La forma de l'aigua, la primera aventura de l'emblemàtic comissari Montalbano. En una càlida nit siciliana, en un raval de prostitució i drogues, apareix un conegut polític mort dins d'un cotxe. Tot apunta a un atac al cor, però al comissari Montalbano les evidències no el convencen. Per això, començarà a estirar els fils i descobrirà la trama que s'amaga darrere del presumpte crim. T'animes a llegir la novel·la? Avant! La pots trobar ací. Llegim